Gràcies, senyor president. Per a Compromís, el canvi de govern ha de suposar deixar arrere la política de l'aparença i de l'espectacle. La d'incrementar pressupostos en màrqueting en detriment de despesa social. La de fer seu de la persona o del partit el pagat entre tots els ciutadans i ciutadanes. Tot això volem deixar-ho enrere com un mal record del passat. Amb l'aprovació d'aquesta llei de publicitat institucional, sobre la que demanem el seu recolzament per a la presa en consideració i que siga, per suposat, millorat en la tramitació parlamentària. Els governants sempre tenen aquesta tentació d'invertir en la seva pròpia imatge, promocionar-se i autotorgar-se mèrits que ni són pròpies ni els han pagat de la seva butxaca. I això ja no és cosa de colors polítics. Això és, estem parlant d'ètica i de la caiguda en els braços del déu de l'ego. Aquest Parlament, aliè a aquests embruixaments, ha d'establir legalment les limitacions a aquestes actituds, imposant l'ètica com a criteri legal, que és el que inspira tot el text que els presentem. I per a aquells que s'aparten del mandat legal, que vulneren el contingut d'aquesta llei i utilitzen els mitjans públics per a finançar campanyes d'autobombo, s'incorpora un òrgan de control, el Consell de Control de la Publicitat Institucional, amb un règim sancionador fonamental per a que la tasca de control sigui efectiva, perquè parlar de coses que no se poden fer i després que no tinga conseqüències, pues es queda en paper mullat. Sancions pecuniàries d'elevat cost, com és el de la pròpia campanya de publicitat, per a que d'aquesta manera se supere el sistema actual, que alguns preferixen incomplir la normativa, a veure si mentre arriba la resolució que em diu que això no ho puc fer, jo ja m'he fet la foto i ja vaig fent camí. Doncs per evitar que alguns puguen actuar d'aquesta manera, s'instauren sancions pecuniàries, com dia, d'elevada quantia. Volem que aquest òrgan estigui format per persones designades en un consens de majoria de 3/5 de les Corts, amb un membre proposat per cada grup parlamentari. També persones professionals del sector triades per insaculació i, a més de comptar en la presència de dues persones triades pel Col·legi Oficial de Publicitaris i Relacions Públiques de la Comunitat Valenciana. Tot això per a deixar darrere el model actual i aprofundir en el model al que aspira Compromís, en el que els diners es destinen a l'interès públic, en el que es governe per a la gent i no mitjançant campanyes de promoció personal o de partit o mitjançant repartiment entre mitjans de comunicació afins de la propaganda de tort del govern. Els vaig a posar un exemple. La passada legislatura, un dels objectes de les campanyes publicitàries del Consell, en 3,5 milions d'euros, era propostes del debat de política general. Així ho tinc. També agraïment d'esforç ciutadans. En això se gastaven els diners en l'anterior govern. Bé, en primer lloc, en quant a propostes d'un debat de política general, que ja se fan així a les Corts Valencianes, més se fa una campanya per a dir no, això és el que nosaltres proposem. Quan un no està governant, no té que proposar, té que fer. Però clar, quan no vol fer i el que vol és enganyar, a lo millor fa campanyes d'aquest tipus. I després, agraïment d'esforç dels ciutadans. El senyor Ciscas va explicar que això era per clar que les mesures d'ajustes retallades aprovades pel Consell pues, que havien causat mal i que volien convèncer-los de no sé de què, perquè de qui va ser aquesta idea de gastar-se els diners públics de tots els valencians i valencianes en intentar justificar les seues retallades. A qui se li va ocórrer? Si no, mentre vostès estaven ahí de comilona a costa de tots, ve a ser factures de caixa fixa o les de protocol de Rita Barberà, i no paraven d'aprovar eres d'acomiadar a gent, se'ls ocorre fer una campanya no per a millorar la vida de la gent, no gastar-se els diners en la ciutadania, en les seves millores, no,
a convèncer-los de que tot això, tot el que estaven fent i que vivien en la misèria, era absolutament necessari. Doncs bé, a nosaltres això no ens pareix bé. Així que si entenem que els diners s'havien d'haver gastat en millorar la renta mínima garantida, en aprovar les resolucions de dependència que estaven pendents, com dia, en senzillament en millorar la vida de la ciutadania. En la línia d'utilitzar els diners de tots està també lo de realitzar enquestes també a peu d'urna, sí, que després no ens donaven la informació, les enquestes al llarg de la legislatura que no ens donaven la informació i tingueren que presentar els recursos. En fi, utilitzar els diners de tots, diners públics, per a interessos i finalitats del partit. I això no ha de tornar a córrer, siga qui governe. I si ara venen vostès a explicar-me que en el PSOE també hi ha gent, càrrecs, que col·loquen primeres pedres, els diré que sí, que segur que sí, que no se molesten, ja ho sé. I segurament els alcaldes i alcaldesses de Compromís també ho hauran fet. Si no es tracta d'això, jo el que els convide és que des d'ací, entre tots, fiquem fi a aquesta manera d'actuar. A la de el saludes, lliurament de claus al que tens que anar a l'acte obligatòriament perquè si no, no te donen la clau. Actes de repartiment d'orxata per als becaris, però si no, no te donen el nomenament. Publicitat enganyosa de competències alienes, també s'ha fet. Se'n recorden la foto de Camps en la B darrere? Col·locar diverses vegades primeres pedres, com el cas d'Aznar, en el trasbassament de l'Ebre. Dos vegades va anar allà a col·locar la primera pedra. Cartells gegants més gran que l'obra. Plaques commemoratives també gegants. Això va ser inaugurat per qui? Si el que és, això ho hem pagat entre tots. La publicitat, senyories, és un instrument de venda de somnis, d'il·lusions. El que nosaltres volem és que la publicitat institucional siga única i exclusivament un vehicle d'informació. Informació de serveis públics que es presten, dels que ja estan en funcionament, o que s'anunciï la seva obertura, però no dels que estan en construcció, no de cartells que perduren anys i anys d'obres que mai no arriben. El que volem és que estiga única i senzillament al servei de la ciutadania, de les persones, i per cert, preferim que siga en la nostra llengua, el valencià. També preferim que no se pague en paraïsos fiscals, com és el cas de pagar-li la publicitat a Julio Iglesias, lo sabes. Alguns pensaran que tenim grans aspiracions i la resposta és que sí, és cert, les tenim. Treballem per la regeneració democràtica. Gràcies. Gràcies, senyora Navarro.